Posem el punt final al bloc dedicat a l'atletisme. Demà, però, encara us explicarem més coses sobre aquest món i us explicarem què va passar a la mitja de Montornès La Roca i també com va anar la caminada als garrofers d'aigua freda. Però el cap de setmana ens ha deixat d'altres temes destacats, com per exemple la derrota del Fraikin Balomano Granollers a la pista del Barça, al Palau Blaugrana, una derrota que a més va donar-li el títol de campió de Lliga al Futbol Club Barcelona. Tot i això, són d'aquelles derrotes que, vaja, que alegren, entre cometes. Alegren per què? Perquè el Fraikin Balomano Granollers va donar la cara i de quina manera davant del Futbol Club Barcelona. De fet, als Blaugrana els va costar horrors desfer-se de la pressió granollerina. Van tenir com a màxim avantatge 3 gols durant tot el partit i els granollerins van estar fent la goma entre el 1 i els 3 gols de diferència, molt a prop dels Blaugrana, realitzant un autèntic partidàs, a destacar el porter dels vallesans, que va realitzar una gran actuació. Al final, 40-37 i un nou rècord pel Fraikin Balomano Granollers. I és que es converteix en l'equip que més gols li ha marcat el Barça en Lliga. Fins a 37 gols al Palau Blaugrana, que es diu aviat. Sens dubte, un partidàs que va fer les delícies dels amants de l'handbol i sobretot de l'afició granollerina, que es va desplaçar fins al Palau Blaugrana amb l'infern granolleria al capdavant per seguir aquest partidàs, com dèiem, amb derrota dels granollerins i el títol de campió de Lliga pel Futbol Club Barcelona.